Iex, com va? Qui ho diria, La Oreja de Van Gogh ve del Tebre, Qui ho diria després de 2 anys en el puto Covid i ja tornem a tindre festes? Sí senyor. Encara me'n recordo allò que diem de quan s'acabi això del Covid no em penso perdre cap festa de cap poble. On esteu tots els que diu això, On esteu? Que us vegi a cap banda. Sabeu per què? Perquè vos heu fet vells. Diverti Vídeos! Tornen les festes en correbous, pubilles i ball. Els correbous ja sabeu com són, que és anar a la plaça a passar la tarda mentre toca el sol de cara i veus als borratxos de les rampes. I una de les coses típiques de les tardes de bous que caldria destacar és la típica vella que pega crit quan el toreret fa alguna retallada. Sempre hi ha una senyora gran que escandalitza el públic i no saben mai qui és. Buidaries la plaça de gent i encara la sentiries. Ja poden ser les 5 de la tarda com les 10 de la nit, que ella sempre està allí per alertar. Bueno, per assustar perquè me va pegar uns vots a mi, I després està el tema de les pubilles, que antigament servia per a exhibir a les xiquetes jovenetes a veure si les podien casar en algun dels fadrins del poble. Avui en dia, en canvi, serveix per a sortir el llibret de festes i que ma mare comenti a les amigues: «Mare, la xiqueta de fulano, que guapa que està!» Escolta, que no ho ha sigut sempre o què? Però tan així com ara no. Pues a son pare, no deu semblar, Ah, això és perquè deu semblar a l'altra banda. No s'està referint a l'altra banda de canal, sinó a l'altra banda de la família. I bàsicament, que tu agafes el llibret de festes, vas comentant pubilla per pubilla, tens la tarda feta. I finalment, lo que mos agrada a tots, lo ball de festes. Allí on te fiques a ballar un passo doble, en la típica persona que només ha saludat una vegada a l'any i és perquè vos vau trobar a la gasolinera i vos vau confondre los dos, pues allí al ball agafeu amistat. Allí on dona igual si la música és dels anys 60, 70, 80, que es fica a ballar qualsevol persona de qualsevol generació. Oh, sí, en aquelles nits que acabes passar de les 4 del matí, que te'n tornes en la nevereta, que la gent te veu i no sap si plegues del ball o és que enganxes per a treballar. No oblidaré mai aquella vegada que tornava a les tantes del matí en la nevereta, se va parar una furgoneta, me va carregar i bueno, ara porto 8 anys treballant de paleta a Europesa. És broma, òbviament. I bueno, pel que fa al ball de festes d'agost d'est any 2022, cal destacar, òbviament, lo concert de l'Oreja de Van Gogh. Este any ve l'Oreja de Van Gogh, però és que ojo, que l'Ajuntament ha dit que si este any mos portem bé, l'any que ve igual porten hasta Van Gogh i tot, senceret. Bueno, lo que queda. Deu estar molt gastadet este xiste, no? Perdoneu. I què dir de l'Oreja de Van Gogh? És un grup que es va formar al País Basc per uns universitaris que primer van agafar com a vocalista a Amaya Montero, que va estar durant una dècada, i que mira, per coses de la vida, el 2007 se va retirar i van agafar a Leire Martínez, exconcursant de Factorix. I esta és la que vindrà aquí baix del Tebre i m'ha parlat a mi, que m'ha dit que li fa molta il·lusió. Som molt amics i m'ha dit això. Hola Leire, quina il·lusió anar del Tebretet. Bueno, de moment encara no m'ha contestat, però quan me contestes segur que em dirà una cosa d'estes, I com a última curiositat de l'Oreja de Van Gogh, sabíeu que va ser el primer grup de música que va traure un àlbum per a mòbil abans que llançar-ho a les tendes de música? Abans de Spotify la vida era molt diferent, Que per cert, per anar al concert podeu comprar les entrades a deltebre.cat o directament des de l'Ajuntament. Bueno, gent, què? Teniu ganes o no? I jo tinc una cosa aquí dins terrible, clar, és que hi haurà autos locos, tobogan aquàtic, futbol, processons, el dia de la dona, mira, m'està sentint ja, s'està vistint ja, no, que és un altre dia, ja, no és avui. I no vull fer spoiler, però la nit del 21 d'agost al Pont Lo Passador se durà a terme el gran pic musical de l'Ebre, que anirà sincronitzat en els grans èxits d'Eurovisió. I no res, això és un resumet del més interessant de les festes del Tebre. Espero que haguéssiu comprat el llibret, no? Perquè han acabat tota última hora, no un enterareu del que passa i tot això, i sobretot espero trobar-vos al ball, encara que sigui per jugar al bingo. Va, que xalarem, va, me cap un Sant Pernilito, adéu-siau, passeu bé. Adéu. Diverti Vídeos!